xarxa de biblioteques de Badalona presenta Sant Jordi el 2020, viatge en el temps. Escena primera, Thomas i Mills. Acció! Aquí us presento el cavaller Sant Jordi. El pobre ha caigut en un forat del temps i ha viatjat fins al 2020. Esclar, Sant Jordi no coneix aquesta època. Ell està acostumat a lluitar amb drets perillosos i dolents, anar amb el seu estimat cavall, Link, i la seva llança. I aquí teniu a la princesa Alona i la seva mascota Dracon. La princesa només li queda el títol i el castell, avui dia Casoplon, ja el veieu allà darrere, té un immens jardí on pot fer tota mena d'activitats, s'ha de guanyar la vida. Coneix totes les tecnologies i de fet té un assistent robòtic que l'ajuda en les seves tasques. Encara que em sembla a mi que aquest no ho fa molt. Us agradaria que aquests tres es coneguessin? Segur que sí. Pot ser interessant. Són molt diferents, oi? Vinga, a veure, anem a veure. A veure què tal. El cavaller de Sant Jordi s'ha adaptat molt bé al segle XXI. El primer que ha fet és canviar-se el seu nom. En comptes de ser l'honorable cavaller de Sant Jordi, és simplement Jordi. Ha portat el seu cavall Link a un spa de cavalls i el viatge en un trasto de ferro amb el símbol d'un cavall, com no. Imagineu qual pot ser. S'ha adaptat molt bé al mòbil i ha trobat la necessitat de cercar treball. Cada dia s'ha dedicat a buscar per internet el que diuen portals de feina i ha trobat la pàgina de LinkedIn perquè, com es diu, com el seu cavall Link, va pensar que potser li donaria sort. I guaita, i tant que li ha donat sort. Ara ja es pot presentar com Jordi, fotògraf de National Geographic. I s'ha enterat que hi ha una princesa que té una mascota que és un drac. Jordi, encantadíssim d'aquesta notícia, no pot creure's que al segle XXI hi hagi princeses i dracs. Intenta ràpidament geolocalitzar el castell que l'han dit a Google Earth. I ves per on que el troba. Cap endavant, diu Jordi. La Lona és una ratolineta de biblioteca. Li encanten, adora els llibres. Els llegeix en tots els formats, però els seus preferits li agrada tenir-los en format paper, per olorar-los, sentir-los a les seves mans. Avui ha anat a la biblioteca com cada dia, a penjar el reportatge que s'ha fet al seu jardí, pel seu blog, i mira per on ja té un visitant. És curiós, perquè es diu Jordi. Serà el nostre cavaller? Què penseu? Els nostres protagonistes s'han donat els whatsapps i ja porten setmanes parlant. Sembla ser que s'han caigut molt bé i han decidit que es volen conèixer en persona. Han anat a prendre un cafè, però com que tots dos són tan sants, han demanat un té verd. Sembla que en Jordi li dona una mica de vergonya, però s'ha decidit i li ha preguntat: Alona, què em deixaries fer? Un article fotogràfic, un reportatge fotogràfic de la teva mascota, Dracon? Sisplau, l'Alona li diu: sí, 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 i tant que sí. Recorda que t'he dit abans que el Dracon és un drac molt carinyós i molt fotogènic. Clar que et dono permís. En acabar-se el té tots dos, el Jordi no s'ho pensa i va ràpidament a buscar el seu cavall Link a l'espa i el porta al castell de l'Ona. Tots quatre, Jordi, Alona, Dracon i Link, es fan una meravellosa foto i un vídeo. El vídeo, la foto pel record, i el vídeo per penjar-lo com a repte al TikTok, perquè ha estat molt divertit i s'ho han passat molt bé. Gràcies a això han rebut molts likes.
Feliç Sant Jordi! Et proposem una sèrie de minalles. Primera, no t'ha estranyat la visita d'un personatge fora de temps? Vinga, a veure si el veus. Dos, sabries identificar les diferents xarxes socials que surten a la història? Tres, t'animes a fer un final alternatiu? Vinga, envia les teves respostes a les nostres xarxes socials. Segur que tens més imaginació que jo. Anima't!